Sortim tots els dimarts de cada setmana, menys l'estiu, que mos duram 3 mesos per mort de la calor. O sigui, començam a la primera setmana d'octubre i acabam la darrera setmana de juny. Normalment agafam pataleca, o sigui, pataleca vol dir que mos duim el berenar i el dinar i menjam en ruta. Excepte qualque vegada que perquè les rutes són més curtes, mos duram, per exemple, dinar a Inca, un celler, o dinar a un restaurant que mos agafi a les afores. A Inca hi ha unes rutes fantàstiques, sense haver d'anar molt lluny. Per exemple, la d'Inca cap a Llobí, que te pot durar a l'ermita de Llobí, que és fantàstica aquesta ruta, cap a Sineu. En fi, una quantitat de rutes fantàstiques. Jo diria que Inca és ideal per aquest tipus d'activitats perquè és un punt molt estratègic per quedar i començar la ruta a partir d'aquí. També hi ha bastant de pàrquings on se pot deixar els cotxes sense cap problema. Ho pot fer qualsevol virgueria perquè tens pobles com Ancó, Caimari, Lloseta, Alaró, que ja estan més aferrats a la muntanya i te'n pots anar cap allà i començar a fer rutes, tipus ara, per exemple, aquí a Caimari, vas d'Inca a Caimari, comences a fer Camí Vell de Lluc i de Camí Vell de Lluc tens Nalí, tens Massanella i a partir d'aquí tens una possibilitat enorme de camins per fer rutes. O, per exemple, d'Inca a Lloseta ja tens la part dels Tres Pins, que també, si vols un entrenament més suau, però més a prop també està molt bé. I també tens la part ja més de l'Aró, agafes també per Lloseta, a l'Aró, te'n vas a fer el castell. No sé, hi ha molta diversitat, tu t'ho muntes com vols i té moltes possibilitats. Pot fer més rutes llargues, rutes curtes i és ideal. Una altra ruta seria pujant el Puig de Santa Magdalena, que també pot fer dreceres, un poc de camí així de pedra i asfalt. I també és una ruta que la fa molta de gent. I bueno, també dins Inca hi ha rocòdrom i quedam també ja en el rocòdrom i venim cap aquí. Sortim el camí antic de Viniamà i pugem a la comuna i a la Font del Patró. Així com us he explicat que Inca és un lloc bastant estratègic per anar a fer totes aquestes activitats, també és estratègic per una altra part que m'agrada agrada molt, que és el tema de carregar forces i podeu trobar una gran varietat de bars, restaurants on prendre una cervesa, fer la picadeta o ja anar a omplir bé el dipòsit. I la veritat és que en aquest sentit també és bastant complet. Si veniu a Inca, ja sabem que quan vas a córrer tu dus el teu material i les teves sabates, motxilla, palos, qualsevol cosa. Però també heu de saber que a dins Inca podeu trobar qualsevol tipus de material que fagueu un descuit o algú de mester que podeu trobar. Les tendes especialistes de running, tendes de multideport, tendes de muntanya, on trobareu qualsevol tipus de producte que hagueu de mester. Me encanta venir por Inca porque es muy cerca de montaña. Hay vistas muy bonitas por Massanella. Si quieres puedes subir por Mancó de la Vall, Caimari, después por Lluc. Si quieres hacer un poco de escalada, hay cañones y paredes muy bonitos.
Y también si quieres comer algo, beber algo, tienes los pueblos, la cultura. Y también en Inca es muy grande, puedes hacer lo que quieres por la noche, es bonito. Así.